Bona nit. Avui ens acompanyen a la terrassa els integrants del grup Àcid Uri, que ens venen a presentar el seu darrer treball. Déu sap que ha arribat l'hora. Aquest divendres actuen a Prats de Lluçanès i, a més, aquesta setmana es va fer la presentació oficial del videoclip d'un dels seus temes, C-17. Amb ells i amb la seva música comencem el programa. Dos cops al dia l'he de travessar de Vic a Barcelona i després per tornar deixo tres ànimes enrere. M'esperen l'endemà la música del Pau i em farà aguantar el volant. Tinc el cap espès, no m'espera res, just quan revolsi el pes a conduir despès per la C-17. La C-17, carrego el dipòsit abans de començar, l'omplo a Osona per compensar. Alguna bèstia morta m'hauré de trobar, s'asseca sense pressa damunt de l'asfalt, perquè algú tenia pressa. Algú tenia pressa, pressa per matar a la C-17. A la C-17. Porta i el jutge dret. Arreglen les entrades a les cases de fulla i d'altres que t'esperen en la seva soledat. Enlluernen les mirades i a tots ens fan frenar. I dubtes de les corbes, d'aquelles que tu saps, en què uns quants rems de roses em recorden el passat. A la C-17 recorden el present. A la C-17. Aquesta via infame en què arribes tan aviat, l'excusa perfecta per tornar a prorrogar el plaç en què s'espera que acabi d'arribar una línia de tren amb dues vies per anar i tornar sense haver d'utilitzar la C-17. La C-17. Thank you.
Àcid Úric, moltes gràcies per acompanyar-nos aquí a la Terrassa. Bona nit. Àcid Úric, són Toni Pérez, Oriol Cardona, aquí tenim aquí al costat, Ignasi Gelabert i Albert Comerma, que també ens acompanya. Com dèiem, aquest mes de gener acabeu de publicar nou treball. Déu sap que ha arribat l'hora. Aquest és el tercer treball d'aquest grup, després de l'últim corrosivament publicat el 2008. Ara feia temps que no. Com és això? Un parèntesi per qüestions personals. I, de fet, allò havia de ser un disc llarg, va quedar en un senzill, perquè no es va poder fer més llarg. Però, bueno, ara hem tornat a tope. Amb força. El tema que ens heu interpretat forma part d'aquest Déu sap que ha arribat l'hora. De fet, va anar just, no? Em sembla que va entrar a última hora, aquest tema. Sí, sí, perquè vam tenir la possibilitat de fer-ne un videoclip i que l'hem estrenat aquesta setmana. En podem veure unes imatges, de fet. Molt bé. I va estar relacionat amb... Sí, sí, bé, el vam fer d'aquesta cançó, que d'entrada, doncs, Déu sap que arriba l'hora, havia de ser un treball també de dues cançons, com corrosivament, però ja que aquesta la vam... Bé, vam haver de treballar-la una mica a marxes forçades, o sigui, ja que podíem fer el videoclip, doncs acabar-la i tal, i va acabar ben enllestida, vam passar per l'estudi, i doncs vam dir, doncs, ja que la tenim, tenim el videoclip, vinculem el treball, que una mica fins i tot és la cançó insígnia ara, no? Perquè, clar, amb el videoclip és el primer senzill del treball, d'alguna manera. El realitzador ha sigut David Conill. Sí. I com és que teníeu tan clar que havia de ser aquesta cançó si inicialment no havia de formar part del treball, no? Que havia de ser aquesta cançó, la del videoclip. Bé, és que, clar, de fet, les altres dues potser no són tan de caire social, per dir-ho així. I aquesta, doncs, que la teníem, ja la fèiem en directe i vam dir, a l'hora de triar una cançó, home, una que pugui tenir una mica més de repercussió, no? I bé, doncs per la temàtica, suposo, per intentar arribar més a la gent, vam triar aquesta. Com va anar la presentació? Molt bé, molt bé. Sí, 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 molt contents i va venir gent i va tenir ressò i n'està tenint... Bé, bé. Molt bé. Hi ha la possibilitat també d'adquirir el treball a través de la web? Sí, sí, sí. Mateix, on a més a banda del disc també s'ofereixen altres productes, no? Sí, sí. Amb la compra digital doncs també regalem l'àudio del concert que vam fer a la Taverna a la Terra, aquí a Vic. És com una mica l'al·licient, no?, perquè la gent el compri per allà. I a banda doncs també el venem en format físic als concerts. Concerts, precisament, com el d'aquest divendres a Prats de Lluçanès. Correcte. A quina hora, a on serà? A les 11, al Canyateca, un bar cèntric de Prats. I allà hi podrem sentir tot el repertori. Tot el repertori actual, sí, sí, sí. I a partir d'aquí més concerts, jo diria que ja teniu més concerts. Sí, sí, no ens podem queixar, tenim uns quants. Diumenge mateix som a Girona, el dia 11 de febrer som a la Jascava, repetim a Vic a l'abril a Pasternak amb els Galcats i tenim uns quants més per la geografia catalana, no ens podem queixar, ja et dic. Molt bé. Tenim feina. I per aquells que no us coneguin però que s'animin a venir a Prats, expliqueu-nos una mica quin és l'estil. De fet, ja l'hem pogut descobrir aquí a la Terrassa, però quina és la història d'Àcid Úric? Bé, és rock, en essència és rock de guitarres, intentar una mica agafar de les arrels, no?, del rock clàssic una mica i portar-lo a l'actualitat una mica, refrescar-lo d'alguna manera, però que la gent que li agradi el rock és el que trobarà. Molt bé, doncs Déu sap que ha arribat l'hora, ha arribat l'hora d'anar a escoltar els Àcid Úric a Prats de Lluçanès aquest divendres, i si no en qualsevol dels altres concerts que tenen i que poden descobrir a través de la seva pàgina web. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres avui. Merci. Que vagi bé.